Haurem d'expulsar Alba una setmana. Deixa els estudis. Què? La mamà ja no està. Disculpa, què anirà sobre mi? La teràpia? Positivitat. Treballem des de la positivitat. No pots abandonar-te. Amb la mamà era més fàcil. Et trobo molt a faltar. Un dia pastilleta, un dia comptes ovelles. Com ho feies tu? Amb paciència i amor. Sí! La vida amb un somriure és més agradable. Després de tu, a TV3 estrena demà a la nit. Yupi! I a continuació... Corona de flors, 200 euros. No sé, potser amb una de vinya faríem, no? Els contagis de Covid continuen baixant. La incidència acumulada a 14 dies ja està per sota de 5.000 casos cada 100.000 habitants i el risc de rebrot cau a nivells d'abans de Nadal. Als hospitals hi ha 132 pacients més, menys de Covid. Últim cap de setmana amb l'oci nocturn tancat abans de la reobertura de divendres que ve. Aquesta nit encara hi ha hagut cues a les discoteques que tenen llicència de restaurant al Port Olímpic de Barcelona. En un acte a Vilassar de Dalt, Laura Borràs reconeix que la unitat de l'independentisme ha quedat tocada pel cas Juvillà, però critica els que intoxiquen i diu que la setmana que ve donarà explicacions. La policia de Minneapolis mata a trets un home negre. És la mateixa ciutat on es va assassinar George Floyd fa gairebé 2 anys. En el vídeo que ha difós la policia es veu com els agents irrompen el pis de l'home de 22 anys. Al Marroc continuen els treballs per trobar el nen de 5 anys que va caure dimarts dins d'un pou. Els equips de rescat serien ja a 1,5 metres de la criatura i creuen que està bé. Homenatge al compositor i pianista manresà Manel Camp en el seu 75è aniversari. Sol o acompanyat pels millors pianistes del país, ahir a la nit va repassar part de la seva obra a l'Auditori de Barcelona. El festival Llum BCN omple el barri del Poble Nou amb una trentena d'instal·lacions que juguen amb la llum. L'artista convidat d'aquest any és Antoni Miralda, que ha inaugurat l'edició amb una desfilant. I ja estan en marxa a Pequín els Jocs Olímpics d'hivern, marcats pel boicot diplomàtic a la política xinesa. La Xina treu pit amb una cerimònia d'inauguració lluïda i colorista. I en futbol, Xavi Hernández té llum verda per fer servir Dembélé. El francès no se n'ha anat aquest mercat d'hivern i serà més un mes a la plantilla. Demà podria jugar contra l'Atlètic de Madrid. I pel que fa al temps, els núvols es mantindran fins a primera hora de la tarda a moltes comarques, sobretot de la costa, on no es descarta algun plogim. Més clarianes a Ponent i al nord del país i les temperatures baixaran una mica.